Sineu és un dels nuclis més antics de Mallorca. Bona part dels seus carrers i edificis són de l'edat mitjana. Ara el Consell de Mallorca ha declarat el centre històric bé d'interès cultural. Aquesta mesura ha de servir per conservar la fesonomia del poble, però ha aixecat controvèrsia. L'equip de govern diu que serà més difícil concedir llicències urbanístiques. El Palau dels Reis de Mallorca o l'antic hospital són dos exemples de la riquesa del patrimoni de Sineu. Per això s'ha declarat bé d'interès cultural el centre històric del poble. La declaració del conjunt inclou gairebé tot el nucli, excepte alguns carrers. Tot el que es va aixecar fins al segle XIX ha quedat protegit. Segons el consistori, el reconeixement és positiu pel municipi, però també hi ha alguns aspectes negatius. Serà, per exemple, que aquí nosaltres les llicències, per sort, les tramitem en un màxim de 15 dies. També jo sé que molts municipis tarden molt de mesos, i això és un vici o un servei que donem, que sé que molts ajuntaments tarden més. La protecció del centre de Sineu ha estat ben rebuda pels veïnats. Molt bé, m'encanta. Que ja fa anys, perquè Sineu és de fa 700 anys, a 800, que sempre ha estat un monument històric. Perquè tot el que són avantatges pel poble van bé. Interessant. És massa construcció, ja. Vull dir que jo, per jo, un 10. A més del Palau i l'Hospital, el nucli sineuer té d'altres elements de gran valor patrimonial, com el Convent dels Mínims o la plaça del Fossar, on es celebra el conegut mercat els dimecres.